Hola, avui vos explicarem com es juga a Vip Rip d'Eloi Pujadas i Eugeni Castanyo, un party molt divertit recomanat per a majors de 10 anys, de 3 a 8 jugadors i d'una durada aproximada de 30 minuts. L'objectiu del joc és tindre més encerts que errors en el mode cooperatiu o bé tindre més encerts que l'equip rival en el mode competitiu. Preparació. Primer col·loca les cartes de tomba numerades de l'1 al 9 formant una quadrícula de 3x3. Posa-les totes pel costat de dia o pel costat de nit. Després, col·loca una carta de celebritat a l'atzar en la part inferior de cadascuna de les tombes pel mateix costat, de dia o de nit. Deixa la resta de cartes a banda pel costat triat cara avall. Col·loca a una banda d'esta baralla la carta de puntuació positiva i a l'altra la de puntuació negativa. Deixa a part les cartes de frase lapidària amb el costat triat cara avall. El jugador inicial agafa 9 cartes d'Aurora l'Enterradora numerades de l'1 al 9 i 4 cartes de frase lapidària. Mode cooperatiu. Una partida de mode cooperatiu de Vip Rip dura 3 rondes. En cada ronda, qui siga Aurora haurà de relacionar 3 de les seues cartes de frase lapidària amb 3 de les celebritats que hi ha en la taula i intentarà establir la connexió més òbvia possible per a la resta de jugadors. Per això, col·loca la carta de frase lapidària a la vista de tots i al seu costat la carta d'Aurora cara avall amb el mateix número que la celebritat que ha triat. Després, la resta pot començar a debatre mentre Aurora col·loca la resta de cartes. Durant este procés, Aurora no podrà dir res ni fer cap gest. Qui estiga a l'esquerra d'Aurora serà el portaveu. Després del debat, el portaveu anunciarà la combinació numèrica de les 3 cartes en l'ordre establit per Aurora. Si encerten les 3 xifres en l'ordre correcte, col·loca les 3 celebritats en la zona de puntuació positiva. En cas de fallar algun número o posició, col·loca tantes celebritats de la taula com errors llatja en la zona de puntuació negativa i continua la ronda. Les celebritats retirades no poden formar part de la combinació. Els jugadors tindran fins a 3 intents. En l'últim, els encerts van a la zona de puntuació positiva i els errors a la zona de puntuació negativa. Al final de la ronda, passa les cartes d'Aurora al jugador de l'esquerra. Roba 4 cartes noves de frase lapidària i reompli les tombes buides amb celebritats noves. Final de la partida. Al final de la tercera ronda, la partida finalitza. Si heu aconseguit igual o més punts positius que negatius, guanyeu la partida. Mode competitiu. En el mode competitiu de Vip Rip, els jugadors es divideixen en 2 equips. La partida es prepara exactament igual, amb la diferència que cada equip rep un paper i un bolígraf. També podeu descarregar fulls de joc a través del codi QR que incorpora el manual. La partida dura 4 rondes i en cada una, de forma alternada, una persona d'un dels 2 equips assumirà el paper d'Aurora. En este mode, els equips li entreguen a Aurora el paper amb la resposta que creguen correcta. Quan el primer equip entrega el paper, el segon tindrà 15 segons més per entregar el seu. Si un dels 2 equips encerta la combinació completa, guanya 3 punts i l'equip rival guanya 1 punt per cada encert. Si els 2 fallen, Aurora escriurà en el paper la quantitat d'errors i eliminarà tantes celebritats com errors hagi comès l'equip amb més errors. La resta de les regles són iguals que en el mode cooperatiu. Al final de la partida, l'equip amb més punts guanya. I fins ací el videotutorial de Vip Rip, un party game molt desenfadat que assegura riures i debats surrealistes. T'atreveixes a associar refranys i dites populars a celebritats?